Doncs donarem lloc ja a la primera ponència per part del senyor Ricard Sorribes del Servei de Sanitat Vegetal. Jo us vinc a exposar aquí un tema que no l'he volgut exposar o presentar com una nova plaga, perquè és més que una nova plaga. Per nosaltres és un nou repte que ens posa tots una mica ens fa l'examen de com som capaços de poder afrontar l'arribada d'un nou insecte. Bé, durant l'índex aquest que us he preparat durant la xerrada, evidentment el que ens interessa saber és una miqueta com ens ha arribat i com s'està destruint al llarg de la nostra geografia, tant de lo que seria Catalunya com la resta de l'estat espanyol, quin moviment o quina normativa al voltant d'això hem tingut de muntar per evitar la seva difusió. Una cosa molt important és saber, sobretot, què tenim davant, com s'està movent, com està, precisament per conèixer les seves febleses, sabrem com afrontar el problema. Reconeixement de símptomes i danys, tot i que algun de vosaltres ja ho heu patit i les coneixeu perfectament, però encara n'hi ha, per sort, algunes zones on això no ha arribat i, per tant, el reconeixement precoç d'aquest problema és interessant. I, per últim, una cosa que suposo que és el que, com ara ho parlàvem, diu, el que ens interessa és que ens diguis com hem de matar-la. Bé, intentarem explicar primer on podem trobar-la i al final una sèrie d'indicacions de com poder controlar aquesta plaga. Molt bé, aquesta plaga ens prové del continent sud-americà, fa més de 40 anys que ja la tenen. Hi ha alguna cita a Xile que ja en parla de que ve d'Argentina de l'any 64 i això fa pensar que bé, tota aquesta zona que us he remarcat aquí de la zona del continent sud-americà és on allà la tenen en totes les províncies, a totes les zones on es cultiva tomàquet. A la banda de la dreta serien aquells llocs on localment s'ha localitzat. Podríem dir que l'origen és sud-americà i que es trasllada a la península Ibèrica doncs al voltant, com a mínim, oficialment reconeguda des de l'any passat, des de l'agost, juliol, parlem de l'estiu de l'any passat. Al tractar-se d'una plaga de quarantena, així està catalogada, existeixen unes mesures que fan que aquesta plaga, o com a mínim que es pugui legislar al voltant de la figura d'aquesta plaga, per impedir la seva difusió, l'entrada en el país i la seva difusió. A Catalunya, tiraré més enrere, quan l'any passat, l'estiu de l'any passat, juny, juliol, es detecten els primers problemes de la plaga, es reuneix d'urgència el Comitè Fitosanitari Nacional i d'aquí s'implanten unes mesures provisionals de lluita per afrontar el primer cop, no? Aquestes mesures són indicadores de què és el que cal fer en cas de que la plaga arribi. I nosaltres aquí a Catalunya, aquest setembre, ja he vist que això ja era una plaga que no es pot erradicar, sinó que has d'intentar evitar el moviment d'aquesta plaga i conviure amb ella el més bonament possible, declarem oficial l'existència de la tuta. La declarem oficial l'existència de la plaga perquè això ens permet d'alguna manera treballar amb més facilitat a l'hora de dictar unes normes de conducta. Es qualifica d'utilitat pública la prevenció i la lluita contra aquesta plaga i bàsicament el que es dicta són unes mesures obligatòries que van encaminades sobretot a la detecció precoç i al contenir la seva expansió. Com veurem, és vital conèixer el primer moment en què la plaga apareix. Inicialment, com ja sabeu els que heu tractat amb la plaga, no es detecta a tota Catalunya de sobte, sinó que hi ha unes zones inicials on es detecta. La normativa en parla de zones d'actuació d'aquestes primeres zones. No vol dir que avui que ja sabem que la cosa s'ha estès més, allà no s'hagi d'actuar. És una ordre que està en revisió contínua i ara a finals d'any s'ha de revisar. Pràcticament totes les demarcacions, Girona, Barcelona, Tarragona, Terres de l'Ebre, a excepció de Lleida, està ja declarada la zona obligatòria d'actuació. Si fem una mica de història de com ha arribat aquesta plaga a l'estat espanyol, podem dir que
es declara el mes d'estiu de l'any passat, 2007, a les províncies de Castelló i València. Un cop localitzades aquestes plagues, aquestes parcel·les afectades, i veient que es tracta d'una cosa sèria, que és una plaga de quarantena, es dona comunicació al Ministeri d'Agricultura que ho passa a les comunitats autònomes per tal d'establir una xarxa de seguiment, una xarxa de control, una xarxa per detectar a primera instància la presència de la plaga. Immediatament posem mans a l'obra i treballem amb tot el litoral mediterrani amb trampes de feromona per detectar-la. Sí que és cert que a primera instància, en l'estiu de l'any passat, en molts llocs d'aquests mercats, tan sols es detecta l'insecte, però encara no es detectaven danys fora d'alguna zona. Per tant, la capacitat que tenim de trobar la papallona ens posa per davant. És a dir, si l'any passat, durant l'estiu, trobem l'insecte i no trobem els danys, vol dir que som capaços d'anar una miqueta per davant. La reunió que vam tenir fa 15 dies a Múrcia per posar en comú en el grup de treball de cultius hortícoles, ja cadascú que la comunitat parla i ja veieu tota aquesta franja on també s'ha detectat. No vol dir que aquesta zona hi hagi danys, però sí que s'ha detectat la presència de l'insecte. Castella de la Manxa, Navarra, tota Extremadura i la part de Sevilla, Cádiz i Huelva també se'n troben. I aquí ara us he marcat l'altra zona, que és al voltant de Casp, de Saragossa, on puntualment un hivernacle ha estat molt fortament afectat i la resta de la zona de moment està en prospecció i no s'ha trobat. Però perquè veieu, en un any, l'extensió tan ràpida que ha tingut, i això ens fa pensar de la dificultat que podem tenir a l'hora de contenir-la. Si anem a la zona nostra, a la zona de Catalunya, per la proximitat del delta de l'Ebre, de la zona d'Alcanar amb la província de Castelló, va ser la primera afectada. Delta de l'Ebre i Tarragona van ser els primers focus. Vilanova i la Geltrú va ser un foc molt important, que segurament és anterior a aquests, però fins a última hora no es va detectar per comunicació expressa dels agricultors. La zona de Barcelona, doncs hi ha la zona del Baix Llobregat, el Baix i l'Alt Maresme també, i cap a Girona doncs, també. Tot és el litoral. Ja n'hi ha danys de diferent consideració. No vol dir que tot estigui molt afectat, perquè com veurem més endavant, un hivernacle al costat d'un altre pot ser un món totalment diferent. Mentre un no es controla, l'altre no hi ha problema, o el problema està controlat. Per tant, no podem dir que tota la intensitat al llarg de la costa sigui la mateixa. Anem a veure una mica ara ja, a conèixer-la, de què arna, una polilla, que en diríem, que no arriba al centímetre. Estem parlant de 7 a 10 mil·límetres, no arriba al centímetre. La posta que fa, com veieu aquí, és una posta molt, molt descoberta, és molt petita, molt difícil de veure a ull nu fins que no tens l'ull acostumat. No? És més petit que un ou de liotis i costa una miqueta de veure. I les postes, ja veureu aquí, no és que les solguin fer agrupades com estan aquí, més aviat són individuals, però quan la presència de la plaga és important, això es pot donar. Anem a conèixer també el cicle biològic, perquè això ens servirà i fer-nos una idea de la rapidesa en què es reprodueix. I per tant, quan parlem de papallona, no parlarem com pensant en una liotis, que té 2-3 generacions l'any, 4 en alguns moments. Aquí estem parlant d'una papallona que es reprodueix molt més de pressa. Aquí el que ens hem posat ha sigut a les diferents temperatures, que és el que dura cada fase de l'insecte. Per tant, estem mirant, si veiem una temperatura mitjana de 25 graus, veiem que en un mes, 27 dies, canvia totalment de cicle. O sigui, fa una generació a un mes. La generació és la típica, tenim l'adult que fa la posta que la veieu aquí. Els ous varia molt, depèn de l'època o depèn de l'estat de la planta, podem trobar des de 40 a 200 ous per femella. Aquestes són les mines que farien en les galeries, en tomàquet en aquest cas concret. Això faria la pupa i, com us dèiem, si tenim una generació cada mes, en les condicions nostres, com a molt, serien 10. Pensem que 12 hauria de ser ja un cicle continu tancat d'hivernacle en calefacció i això, però si parlem de 10 generacions no parlem d'un cicle habitual de l'epidòpter dels que estem acostumats, sinó que quasi parlaríem d'una aranya roja, no? D'un cicle continuat
i això fa que sigui molt dificultós el seu control. Bé, aquí us he posat això perquè veieu, això és l'ou, el petit que és, el poc recorregut que fa l'insecte o l'oruga des que surt de l'ou fins que penetra la fulla. Això estem parlant de 2 centímetres per 2 centímetres i en aquest trosset ja en tenim 3 larves actives treballant. Elles no tenen una altra cosa que fer, estan menjant dia i nit. I per tant, en poc temps aquesta fulla pot quedar completament defoliada. Sabeu, es fica entre fulla i fulla, menjant el mesòfil de la fulla, i una de les característiques és que van deixant els excrements conforme van caminant. Aquests ens regalarà ara amb alguna tifa. Bé, doncs ja veieu una miqueta aquestes com estan menjant.